Aleix, vam quedar que tu i jo presentàvem això. Exacte, correcte, que no hi són tots dos. Sí, però... Doncs... no sé, és a dir, jo m'he vestit com de presentador, no? O sigui, americana, camisa, uns pantalonets, allò, les sabates de fer maco. Molt maco. Gràcies. A mi el que m'han vingut a fer aquí és a fotre'm pencar. I com que haig de pencar, vaig amb la roba de pencar. En canvi, ells van amb el vestit de gala, que era típic també fa 2 segles enrere, que és el que feien servir com el vestit dels diumenges. Val, clar, de festa major. De festa major. Ells venen de festa i jo vinc a treballar. Fort aplaudiment per tots els hereus i pubilles que venen arreu de Catalunya, començant doncs per la nostra comarca del Maresme amb la pubilleta de Canet de Mar 2009, Mireia. Si et sents trist i emboirat i necessites una mà, si les coses no et roden bé, tanca els ulls i pensa en mi, que prest jo seré aquí com un raig de llum dins la teva foscor. Digues baix el meu nom i on se vulgui que estigui vindré de seguida a fer-te costat. Primavera, estiu o tardor, tot el que has de fer és dir-ho i vindré de cop, saps cert que tens un amic. I ara sí, la Blanca balla. Bueno, estem esperant aquest passadís d'honor que fan els actuals representants de la nostra vila. Però a vegades un pot pensar que és un càrrec honorífic, en certa forma, unes tasques autènticament d'ambaixadors per tot el territori català, cosa ben important. Molt bé, un cop doncs hem pogut rebre tothom i veig que ja s'asseuen els representants d'arreu de Catalunya, s'asseuen a les seves cadires un cop fet aquest passadís. Oficina de conèixer doncs el veredicte del jurat, fàcilment intuïble, però hem de dir adeu, acomiadar els actuals representants de la nostra vila. Bona nit, senyor alcalde, autoritats, membres del Foment de les Tradicions Catalanes, argentonins i argentonines, amics i amigues del pubillatge. Bueno, com ben dit, jo no és el primer any que pujo aquí, sinó que és el tercer cop, i bueno, doncs m'acomiado d'una forma, diguéssim, que m'acomiado anar a la sortida sense el vestit, o sigui que el que s'acomiada no sóc jo, sinó és el vestit el que s'acomiada. He viscut moments que mai oblidaré. Aquest any he tingut l'honor de ser la pubilleta d'Argentona 2008. He anat a molts pobles, uns ja els coneixia, d'altres ja hi havia anat i altres que ni tan sols els coneixia. Per ser la pubilleta has de conèixer el teu poble, respectar-lo i cuidar-lo. Bona nit, amics del pubillatge, argentonins i argentonines. Avui fa un any que vaig ser escollida primera de meta de la vida.
Durant aquest any he fet molts amics i amigues i amb ells m'ho he passat molt bé. He anat a molts pobles. Ha sigut un any màgic, el qual no oblidaré mai. Gràcies a tots. I el pubillatge, i volia dir que ha sigut un any molt especial perquè he conegut a molta gent i a molts pobles. M'ho he passat molt bé. Ha sigut un any divertit i animo a tothom a que s'hi presenti. Visca el pubillatge, visca Argentona i visca Catalunya. Catalans, catalanes, Laia! Molt bona nit. Ara voldria parlar del Maresme. Només voldria dir que tenim unes maduixes que m'encanten i uns pesos que també m'encanten, que per mi són els millors del país. Visc el pubillatge, visc a Argentona, el meu poble, i visc a Catalunya, el meu país. En primer lloc, queda constituït com a títol d'Arauet d'Argentona 2009-2010, Maiol, Pons i Villar. La faixa que acredita en Maiol Pons com a Arauet, tal com hem dit. Ja, ara. Que respiri, per això. Passarem ara, doncs, a anomenar a la pubilleta d'Argentona 2009-2010 a la Blanca, Batlle i Espinal. Perdó, pubilleta. Molt bé, ja tenim instituïda també a la pubilleta 2009-2010 d'Argentona. Passarem ara a nomenar, segons l'acte abans esmentada, a l'hereu d'Argentona, també 2009-2010, i és Bernat Calvo i Català. Molt bé, li posarà la faixa corresponent al hereuet sortint en Quim Zamora. Volta. Pubilla d'Argentona 2009-2010, la senyoreta Tamara Casas i Carrillo. Li posarà la banda acreditativa, la pubilla sortint. Membres del Foment de les Tradicions Catalanes, pubilles, hereus i habitants del poble d'Argentona. Avui, malgrat ser ja aquí dalt, se'm fa molt difícil creure que sigui precisament jo la que us hagi de dirigir unes paraules. No tan sols perquè Argentona sigui un poble on sempre que he vingut m'hi he sentit molt ben acollida, sinó també perquè em vaig iniciar en el meu trajecte dins del món del pubillatge juntament quan ja hi era la Laia. I amb ella he compartit molts moments, moltes sortides, i per mi és molt especial poder parlar en aquest dia. Bé, una peculiaritat a destacar d'aquest poble, com molts ja sabeu, són els peculiars càntirs que podem trobar en el Museu dels Càntirs i també a la Fira del Càntir, així com també cal destacar les més de 200 fonts que acolliu arreu del vostre terme municipal. De fet, unes coses que té el pubillatge, que a mi ha estat el que m'ha impulsat a ser hereu d'Argentona, aquest últim any que em podia presentar, ha estat el de poder representar el meu poble, ser ambaixador del meu poble, tant al Maresme, als diferents pobles que vagi, com a tot Catalunya. I això és el que realment em fa orgullós. Poder donar un bon nom d'Argentona, prestigi, sentir-me patriota català però també argentoní, perquè, carai, som un poble i ens ho hem de currar, ens hem de lluitar per ser un poble, mantenir... Coneguem les altres. Bona nit a tothom. Jo només dic que estic molt contenta de ser pubilla d'Argentona, que espero representar el meu poble com sigui, com pugui, i donar les gràcies a tots. Que visca Argentona, visca Pubillatge i visca Catalunya. Molt bé.